Avui, per uns moments, m'he imaginat que apareixies a plaça. Com sempre, com si no hagués passat res. Arribaves amb la camisa vermella, somrient, i t'enfaixaves. Eres un més de la colla, de nosaltres. I amb el so de les gralles, començaves a pujar al castell. I per uns moments, en lloc de tocar els barrots d'aquesta gàbia d'injustícia, acariciaves el cel amb la mà.